Se lo da la reforma horaria, se va a confessar que algun dia a la festa, com és avui, com si fos un diumenge, a les 11 de migdia, doncs la veritat és que no ho havia fet mai. I per tant és un plaer, perquè és un plaer doncs, estar amb tanta gent amb poder. Bueno, a veure, escolteu? Sí. Bueno, us demano una mica de silenci, eh? I així doncs podrem compartir l'estona de la millor manera possible. Em sentiu? Sí. Vale. Gràcies per haver-me convidat. Deia el Miqui, segur que no es parla de tanta gent, és veritat, amb tanta gent un diumenge, entre cometes, com és el dia d'avui, i això vol dir que si esteu aquí no és per casualitat, sinó pel vostre compromís amb la vostra organització. Jo la vostra organització no la conec gaire, però conec la JOC a través del Miqui, a través d'altres amics, conec el mètode, sé que el vostre mètode comparteix part del mètode d'on vinc jo, que és l'escoltisme, els escoltes, i tot el que feu de reflexió, tant a nivell personal com col·lectiu, doncs jo també ho he experimentat en l'escoltisme i per tant doncs, m'hi sento molt identificat amb aquests moviments doncs, que treballen el creixement personal i col·lectiu. De fet, la meva implicació amb tot això de la reforma horària i fins i tot el compromís polític té un origen, si us plau, des de micros, té un origen en part doncs, en l'escoltisme. Començo amb una anècdota perquè molta gent em pregunta i com és que t'hi has volgut dedicar a això dels horaris, del temps, a reflexionar, a escriure i el teu compromís polític. Una vegada vaig anar a campaments a Suècia, seria l'any 96, i allà em van explicar els escoltes d'allà que ells a la reunió del CAU del dissabte a la tarda la feien el dimarts. I com és possible que feu la reunió del CAU el dimarts i no el dissabte, quan el dissabte és el dia que tots fem el mateix perquè és quan ens podem trobar? I llavors, bueno, això ja no ens ho vaig preguntar més perquè, clar, més a l'any 96 el meu anglès era molt diferent al d'ara, però en qualsevol cas em va quedar molt aquell pensament de dir com és possible. Després, amb els anys, em vaig adonar que un dimarts a la tarda, un dimecres a la tarda, un dijous a la tarda, un divendres a la tarda, era el mateix que un dissabte a la tarda, un diumenge a la tarda, per qualsevol persona del món menys per nosaltres. I és que el nostre temps, diguem, sobretot de treball, però també d'escola, durant la setmana, és molt més extensiu i el nostre és molt més curt. I per tant, allò que per mi era una cosa normal amb 20, 22, 23, 24 anys, que era fer reunions a les 9, a les 10, a les 11 de la nit, a les 12, i que ara em sembla una bogeria, tot i que com us podeu imaginar, les he de continuar fent, doncs, tot i que per sort tot està canviant, doncs en altres països això no passa. I aquí vaig fer un salt una mica qualitatiu, sortint una mica de l'anècdota, a pensar, ostres, i no serà que una de les causes de la nostra desafecció, del nostre escàs compromís polític, associatiu, comunitari, en termes generals, no del vostre ni el meu, sinó ja m'enteneu, en termes estadístics, no tindrà alguna cosa a veure amb els horaris que tenim en el nostre país? I llavors vaig començar a estirar el fil i efectivament doncs, hi ha una relació. Òbviament, no totes les causes de desafecció estan vinculades als usos horaris, als usos del temps i a l'organització del temps de vida quotidiana, però hi ha un fil bastant rellevant. I a partir d'aquí doncs, vaig començar a introduir-me en aquesta qüestió fins al punt doncs, de crear la iniciativa per a la reforma horària. Mai començo les xerrades explicant amb una anècdota, amb aquest testimoni, però crec que tenint en compte el vostre mètode, tenint en compte com plantegeu el vostre treball en els vostres grups i amb les vostres revisions de vida, etc., doncs m'ha semblat interessant començar a explicar-vos per què doncs, hem arribat a aquesta conclusió. Amb el Miqui vam coincidir al Consell de la Joventut de Barcelona, allà vaig aprendre tot el que sé sobre participació ciutadana i bona part de la política que vaig aprendre al seu costat.
Allà vam tenir una preocupació extraordinària pel reconeixement social de l'associacionisme, per la recerca de locals pels joves, que sabeu que és un tema fonamental, i també pel finançament de les organitzacions. I en aquell moment no vam caure que hi havia segurament un quart element d'aquell triangle, que ara podríem dir quadrat, que és el temps. Que és aquest temps, no?, que ens permet doncs, fer la nostra activitat personal, la nostra activitat, diguem, professional i familiar, doncs, de la millor manera possible. I ara deixem que us faci una explicació històrica de per què nosaltres som com una mena d'extraterrestres. Nosaltres, si ens comparem, hi ha una crítica molt gran que se'ns fa, dir, bueno, però és que el Mohedano vol que fem els horaris dels suecs. Dic, no, nosaltres no volem els horaris dels suecs, nosaltres volem les escoles bressols dels suecs, i els seus salaris i tot el seu estat del benestar, però no volem ni la seva dieta, ni el seu clima, ni tampoc en bona part dels seus horaris. El que nosaltres volem és tornar a ser mediterranis, el que volem és tornar a fer, o sigui, la vida que feien els nostres avis i que alguns de vosaltres, quan éreu petits fèieu, i que alguns de vosaltres, si veniu de, diguem, d'ambients rurals, en menor mesura heu pogut mantenir. I per tant, tot això té una explicació històrica, que és la que jo intentaré explicar. Faré una mica d'explicació històrica, les conseqüències que es té, troncarem una mica amb la qüestió de la corresponsabilitat, perquè si entreu a la pàgina web de la reforma horària veureu que un dels pilars és la corresponsabilitat. Per tant, celebro que hagueu decidit, doncs, prendre aquesta qüestió com el vostre tema de treball al llarg d'aquest curs 2017-2018. Tot ve d'un moment on el país estava, com, diguem, tancat, veníem d'una etapa de postguerra, i llavors apareix un moment de desenvolupament econòmic, que sabeu que es reconeix com el període del desarrollismo, i llavors apareixen noves necessitats. Amb aquella llei que va canviar per sempre el sistema, diguem, de l'habitatge en aquest país, per tant la necessitat de comprar el primer habitatge, la gent que venia del camp a la ciutat, doncs la necessitat de comprar el primer habitatge, alguns ja amb una segona fase de comprar un habitatge una mica més endavant, una segona residència, la possibilitat dels que els primers fills anessin a la universitat després de moltíssimes generacions que cap de la família havia anat a la universitat, de comprar la primera televisió, de comprar el primer cotxe, tot aquest moment, diguem, que està molt ben explicat a les pel·lícules d'aquella època, amb el, no, del cinema espanyol, i que es veu, doncs, d'arribada a la ciutat i d'aquest moment de creixement econòmic, els salaris són extraordinàriament baixos. I amb uns salaris extraordinàriament baixos, la gent s'ha de buscar la vida per poder cobrir aquestes noves necessitats. Hi ha dues fórmules. Hi ha una fórmula que és a través de la pluriocupació, el pluriempleo. Hi ha una pel·lícula que es diu El pluriempleado, que la podeu trobar, és molt graciosa i explica un senyor, no?, que fa moltes feines. I aquesta, o sigui, el fet de fer diferents feines trastorna els horaris de vida quotidiana. I l'altra fórmula, dos exemples de pluriocupació és el treballador públic que fa de 7 a 3 un horari, diguem, un funcionari, no?, que fa de 7 a 3, a les 3 dina, 2-3 dina, i se'n va a fer, per exemple, doncs, cobrar los muertos, no?, que és ella, cobrar los muertos per la tarda. L'altra opció és l'empleat de banca. Sabeu que els bancs, doncs, fan l'horari de matí, no?, de 8 a 3, i després per la tarda, doncs, anar a fer de comptables amb un taller mecànic. Aquests són dos exemples molt clars. Segur que vosaltres en tindreu altres, dels vostres pares, dels vostres germans, de vosaltres mateixos, d'horaris, de feines compartides i que permetien un canvi d'hora. Per tant, amb aquesta... amb el pluriempleo, però també amb les hores extres, que ara explicaré, hi ha una modificació dels horaris dels àpats i els horaris de la quotidiana. Dèiem, el pluriempleo i les hores extres. Les hores extres, la fàbrica, l'horari de la fàbrica era, no sé, pues, imaginem, de 8 o 9 a 1 i de 3 a 6, més o menys. L'horari de la fàbrica era l'horari de l'escola.
L'horari de l'escola que tenim al clàssic de 9 a 12, 3 a 5, que ningú l'entén, perquè aquest horari és estar sincronitzat amb el camp, estar sincronitzat amb la fàbrica, no? És amb l'horari que s'està treballant, els nens estan a l'escola. Quan a una colònia d'aquestes, no, d'aquest país sonava el timbre, els pares anaven a treballar, els nens a l'escola, tornava a sonar el timbre, a les 12, els pares a descansar, els nens també, i a les 3 tornava a sonar el timbre i tal. Ah, i el col·le durava fins les 6 o 7 de la tarda, que és quan el pare sortia de la fàbrica i els nens sortien de l'escola. Progressivament l'horari de l'escola es va anar endarrerint, no? De 7 a 6 a 5, no? I ara 4:30, a nosaltres ens agradaria que fos 4, explicaré després per què, i, bueno, i la fàbrica tot el contrari. Mentre els nens van reduint l'horari i fins i tot el dissabte al matí feia classe, no feu així, perquè sé quan es van anar canviant i per tant sabré les vostres edats. Sobretot sé els que vau deixar de treballar dissabte, després els que... tot això ja més o menys tinc clar de... no vull tenir més informació. Per tant, mentre l'escola anava reduint horari, es deixa d'anar a treballar dissabte, es deixa d'anar al col·le dissabte, es va reduint, la fàbrica és al revés. Deixem de fer un horari, diguem, raonable a la fàbrica per fer uns horaris més amplis. Per què? Doncs perquè la manera... O sigui, us poso un exemple molt gràfic que ho entendreu molt, i si us quedeu amb aquest horari, entendreu el perquè, què passa en aquest país amb els horaris. A Alemanya, anys de postguerra, la Volkswagen, els hi diuen els treballadors alemanys, teniu 8 hores per fer 200 cotxes. Us pagarem bé. I a més, si ens ajudeu a que tot es faci millor, us pagarem millor, no? I per tant, pagarem per feina feta i per productivitat. Això a Alemanya. Ja veieu com té el seu teixit productiu a dia d'avui. Anem a Espanya, a la SEAT. No sé si algun treballador de la SEAT o ets treballador. La SEAT ja no és això que vaig explicar. Parlem dels anys 60. Teniu 8 hores per fer 200 cotxes. No els fareu pas. No els fareu. Us pagarem fatal, ja ho sabeu. Però tenim una idea, que és... Fem hores extres, vosaltres feu hores extres, us pagarem aquestes hores extres i els cotxes, els 200 cotxes estaran fets. S'entén? És a dir, en 8 hores 200 cotxes, els alemanys, 12 hores, no? O les que calguin, els 200 cotxes fets. I per tant aquí, a partir d'aquest exemple, es comença a construir aquest sistema presencialista a les feines, que és no fer la feina per, o sigui, per productivitat, sinó per presencialisme. I tota la cultura organitzativa de la nostra diguem, el nostre teixit productiu, és això, és aquest gran error a partir dels anys 60, que per no pagar bons sous, per no pagar uns salaris més dignes, per dir, escolta, a mi m'interessa que la feina estigui feta, però a tu t'interessa també cobrar un bon sou perquè els dos ens beneficiem? No. Jo tinc aquí treballant tot el dia, sortirà la feina igualment, a mi m'és igual si guanyo o no guanyo tal, perquè, bueno, o sigui, un sistema, diguem, molt precari, tant per l'empresa com pels propis treballadors. Què passa? Que les hores extres es comencen a posar, doncs, de 12 a 1, de 1 a 2, de 7 a 8, de 8 a 9, no? I es comencen a omplir les hores. Llavors, ara anem als que estan a casa, els nens petits, la mare. Aquí a Catalunya les mares moltes van treballar, potser una mitjana de tot el conjunt de l'Estat, doncs que hi havia moltes mares esperant amb els nens a que arribés el pare. La mare espera amb els nens a que arribi el pare i el pare, com que ja no torna a les 7 de la tarda per sopar a les 8 del vespre, torna a les 9 i es passa a sopar a les 9, 9:30, 10 del vespre. Això vist ara... És a dir, no, si és la fotografia actual, això no és d'un dia per l'altre. És a dir, i ara us explicaré, fem a través de la televisió un recorregut i veureu com progressivament doncs es van modificant els horaris. Anys 58, crec que neix la televisió espanyola. El Telenotícies, el Nodo, el Parte, era a les 2:30, 2:20, a les 2:20. Un quart i cinc de 3. Poc després, ja a principis dels anys 60, passa a les 3 de la tarda. No s'entén. A les 3 de la tarda aquí a Catalunya tothom està treballant. Per qui és aquest Telenotícies?
doncs, pels funcionaris que treballen de 7 a 3 a Madrid i, en aquesta, no, i els pocs funcionaris que hi havia per l'estat en el seu moment, no? Doncs li posa perquè surten de treballar i se'n van a veure les notícies i per fer la feina de la tarda, els que consideren. D'aquests de feina de la tarda, si heu vist la sèrie Cuéntame, és un bon exemple, el senyor Alcántara, no? Pel matí està en el ministeri i per la tarda té una impremta. No? Els que heu vist la sèrie. Dèiem, ara m'he despistat amb això, perquè heu rigut, no sé per què heu rigut. Dèiem, les notícies a les 3. Anem als anys 80, jo era petit, als anys 80. Quan algun dia per la nit em quedava molt tard, veia com sortia el rei, bueno, el rei de veritat, no el d'ara, de veritat, sortia amb els seus fills petits, que encara no robaven, no?, que eren petits, i sortien els fills petits, i els fills petits sortien allà des d'un vaixell amb uns gossos i ens deien adeu, no?, des del Tribón, i sortia l'himne d'Espanya i s'acabava, i llavors s'acabava la tele, i ens deia ara tothom a dormir, carta de ajuste, no? Això era 11:45, a televisió, al segon canal, al primer canal, podia arribar una mica més tard, però en qualsevol cas, a les 12 tothom ja estava dormint, als anys 80. Què passa? Arriben les... I això per mi, que tenia, doncs, no sé, 5, 6, 7, 8, 10, 12 anys, em semblava que aquell dia m'anava a dormir supertard. Val. Apareixen les televisions privades. Apareixen les televisions privades i llavors les televisions privades ja només és un servei públic, sinó també és una quota de ventall i, per tant, doncs, un repartiment del negoci. I ells els que se n'adonen és que a partir de les 12 de la nit encara hi ha molta gent disposada a veure la televisió. I és quan comencen a aparèixer programes com el Buenafuente, el Mississippi i principalment Cròniques Marcianes, amb el Xavier Sardà. I normalitzem veure la televisió a partir dels anys 90 a partir de les 12 de la nit. Passem a veure la televisió de 12 a 2:30 de la matinada. Què és l'ovo o la gallina? Qui va ser primer? Les televisions privades provocant aquest canvi, diguem, o és el teixit productiu que empeny cada cop fent uns horaris més tard? És una mica les dues coses. En els darrers 15 anys hem ampliat, o hem endarrerit, bueno, endarrerit el prime time 75 minuts. En els darrers 15 anys. Diuen, no, és que els horaris que tenim són del franquisme, perquè no sé què, no, l'origen, sí que és veritat que té un origen sociològic i socioeconòmic en el franquisme, però els horaris, o sigui, la realitat dels canvis que s'han anat provocant han estat tots en democràcia. Als anys 80 sortia el Casimiro, recordeu, bueno, els més, vosaltres, alguns, recordareu que sortia la família Teleri, va posar la cama, que hi ha descansat, no? Va ser la primera preocupació per dir, els nens comencen a anar a dormir més tard. Després ve el Casimiro, i el Casimiro, no, nos lavamos los dientes, bla, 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 i ens envia a dormir a 8:45. Després los lunis, i jo ja, no ho he vist, però diuen que els lunis també feien algun suggeriment. Ara surten unes nenes al Club Super 3 a les 7 de la tarda, després de nosaltres haver batallat molt perquè diguin alguna cosa sobre els horaris dels nens a dormir, surten a les 7:30 i diuen, oh, tinc son, potser hauríem d'anar a dormir. Però clar, no és la cosa taxativa, no és la cosa taxativa del Casimiro ni aquella cosa, diguem, de la família Teleri, que va començar en blanc i negre i va acabar en color, perquè va començar l'any 64 i va acabar el 79 i va acabar en color, però no es van sortir, cada cop els nens van a dormir més tard. L'evolució de la televisió ens ajuda. Ara tenim uns tancs, aquests que comencen a les televisions privades a les 10 de la nit i acaben a les 2 de la matinada. Obliguen a la gent a veure, no?, a veure la televisió, les que s'obliguen a veure un programa que dura 4 hores, i això és un desastre. Nosaltres hem perdut una hora sencera de son, tots nosaltres, tots els espanyols, tots els catalans, hem perdut una hora sencera de son en els darrers 20 anys. Això vol dir que hi ha gent que fa els deures, que és de plebell, i per tant continua fent els horaris antics i per tant fa bé, però hi ha gent que està perdent 2 hores. I curiosament aquestes persones que han perdut 2 hores de son, en bona part acostumen a ser els adolescents. Parlant dels adolescents, perquè crec que aquí és un tema que us és rellevant. Els adolescents no els podem criminalitzar, els adolescents durant una etapa de la seva vida
a causa del seu ritme circadiari, per cert, un apunt, aquesta setmana han donat el Premi Nobel de Medicina a tres cronobiòlegs per la descoberta fa uns anys dels ritmes circadiaris. Això els cronobiòlegs estan contentíssims i tots els que ens dediquem a aquesta qüestió del temps doncs també. Per què? Doncs perquè els ritmes circadiaris què són? Són, diguem, aquest rellotge inter, aquests rellotges interns que tenim que ens diuen que a cada hora del dia doncs, estem preparats, predisposats a fer unes determinades coses. Jo quan parlo a un públic, i a més tan nombrós com aquest, de matí, em sento extremadament afortunat. Per què? Perquè si aquesta mateixa xerrada la fem a les 7 de la tarda, no és el mateix. Hi hauríeu gent badallant, no? O sigui, seria més complicat. En canvi, feta de matí, per què? Doncs perquè de 9 a 1, de 9 a 1, de 9 a 11, el nostre cervell té més capacitat per absorbir coneixement, per resoldre problemes, no? I per tant, les millors hores per treballar, les millors hores per resoldre problemes, per anar a l'escola, per fer coses, és de 9 a 1. Em direu, sí, però hi ha gent de dia i gent de nit. Que no us enganyi. Gent de dia només són el 85% de la població. I gent nocturna són el 15%. El que passa és que els nocturns fan tant soroll que sembla que siguin més. Però en realitat només són el 15%. Un altre aclariment. Jo sóc nocturn. Ho dic perquè se m'ha acusat que us vull anar a fer a dormir a les 10 de la nit i aixecar-vos a les 6 del matí. No. O sigui, cadascú que faci el que li doni la gana. Nosaltres el que fem és un plantejament teòric i una aplicació pràctica d'algunes coses que fem malament i que hauríem de corregir. Però en cap cas li estem dient a ningú el que ha de fer. Que quedi clar. El que sí és cert és que si millorem algunes qüestions, doncs potser doncs ens anirà bé, sobretot en qüestions de salut. Dèiem, de 9 a 1 són les millors hores per treballar. Què passa en el teixit productiu? He deixat els adolescents, després torno. Ho tinc aquí, eh? O sigui, el teixit productiu, què passa? Doncs que, com que hem acabat fent aquests horaris partits, molta gent, doncs, acaba fent un esmorzar, la majoria, acaba fent un esmorzar a les 11 del matí que no existeix enlloc del món. Com que hem anat a dormir tard i hem sopat tard, al matí no tenim gana a primera hora. I si no tenim gana a primera hora, hem de sortir a esmorzar, no?, a les 11. És a dir, si sortiu de casa, hòstia, que ara no m'entra res. Clar que no puc fer res, perquè si he sopat tard no tinc gana, i això és evident. El dia que sopeu tard, ho sabeu, no teniu gana. I el dia que sopeu poc o no sopeu res, l'endemà teniu moltes ganes d'esmorzar. Jo el dia que em passa això sóc el tio més feliç del món. Per què? Perquè sé que ho estic fent bé, no? És a dir, esmorzar a primera hora i amb bona quantitat. I amb molta quantitat. A l'aturada que fem a les 12, a les 11, a les 10:30, aquesta aturada és un desastre per la productivitat de les nostres empreses. Perquè en les millors hores de treball nosaltres fem una aturada per esmorzar. Hi ha feines que no, ja ho sé, que són atorns, és a dir, d'acord, però hi ha moltes feines que fan unes aturades que no són raonables. És més, amb les empreses atorns, pel que hem estudiat, també es podrien fer uns descansos d'una altra manera perquè les coses anessin millor. Llavors, en comptes de dinar a la una, que és, o sigui, vaig a fer un altre exemple molt gràfic que ho entendreu. Primer sàpies, fa milers de milions d'anys. Quan surt el sol, esmorzar com un rei. Per què havien d'esmorzar com a reis? Doncs perquè havien de buscar-se el sostén, havien de caçar, havien de recol·lectar, havien de tenir energia, no? Com després la gent que ha treballat al camp. Val. Al migdia, el sol a dalt de tot, dinar. Per nosaltres el migdia no són les 12 del migdia. Per nosaltres el migdia són les 2, les 3, les 4. I quedem al migdia? No, quedes a les 12. Quedes a les 2, a les 3. A cap lloc del món, si dius al migdia, són les 3. El migdia, a tota la resta del món, menys aquí, és les 12. El sol a dalt de tot, dinem. Baixa el sol, sopem. Baixa, sopaven. Els primers sapients, sopaven. Sopaven quan s'estava fent fosc, perquè havien de beure, no? I per tant, sopaven. I quan es feia de nit, anaven a dormir. Els primers sàpins dormien 6, 7 hores, 8, com nosaltres. Tampoc us penseu que dormien gaire més, però en qualsevol cas seguien el ritme del sol. Aquest ritme del sol l'han seguit fent els 9.000 milions de persones o 8.000 milions de persones que viuen al món, menys els catalans i els espanyols. Hem deixat de fer. Per tant, quan us deia al principi, som com una mena d'extraterrestres, és perquè hem deixat de fer uns horaris. Nosaltres esmorzem a les 11, dinem a les 2, 3,
xupem a les 9-10, tot això producte, no?, d'aquest horari, diguem, laboral, partit, no partit, que ha fet l'ampliació, diguem, constant, eixamplament constant de la vida professional i reducció de la vida personal i familiar. Vaig als adolescents, perquè és un tema crec que prou rellevant. Els adolescents tenen un ritme, diguem, nocturn, de per si, que després recuperen, alguns no, però la majoria recuperen i per tant doncs, es regulen una mica. Els adolescents, molts d'ells van a l'institut de 8 a 2:30. Amb aquest horari, diguem, que és un horari que és un desastre, que és contra reforma horària, perquè el que fa és fer com el treball intensiu dels treballadors públics o dels empleats de banca, que dèiem, fan un horari sencer i després van a dinar. I això és un desastre perquè el nano dina a les 3 de la tarda, en molts casos sols, en el millor dels casos amb les àvies o en el millor dels casos, però que potser no ho és tant perquè vol dir que algun dels pares no treballa, doncs amb els pares. I això vol dir que si dinen a les 3, vol dir que fan una migdiada perquè ens han aixecat molt d'hora per anar al col·le i que llavors esperen que els surtin els de la concertada per anar a fer les extraescolars. Si fas esport de competició o fas alguna cosa molt especialitzada, acaben a les 10 o a les 11 de la nit. I al final, doncs, sopen tard, dormen poc i al final, doncs, tornen a la roda del següent dia, doncs, dormint poc i amb sol. Amb aquest horari escolar de 8 a 2:30 els estem posant una autopista. I els estem, perquè o sigui, els estem posant molt fàcil perquè facin aquests horaris que són un desastre. Un nano que dorm fins a 2 hores menys cada dia pot rendir en matemàtiques fins a la meitat. Un nano que fa esport de competició, és a dir, no hem de deixar de fer esport, eh? Hem de canviar els horaris, però no hem de deixar de fer esport. Un nano que fa esport de competició i que arriba tard a casa també pot, no vol dir que sempre, pot reduir el rendiment. Jo la veritat és que no era gaire bon estudiant i feia vàter polo i entrenava cada dia fins als 12 anys. Ara ja sé per què no era bon estudiant. Els nanos rendeixen menys. Van cansats, el clima, l'humor a les classes, és a dir, hi ha un fil entre bullying, no? És a dir, entre aquesta violència que hi ha a les classes. Clar, si a més la teva família no et controla i no tens un acompanyament, dors poc, dors malament, doncs aquests nanos després tenen més possibilitats de ser conflictius a les aules. Per tant, aquí hi ha un focus molt rellevant, a treballar, és a dir, quan arriba a PISA, comencem a pensar, bueno, és que PISA només mira les matemàtiques, mira aquestes coses, però hi ha coses que no surten a PISA que ens haurien d'ajudar a entendre una mica com funciona tot això diguem, del rendiment vinculat al temps de descans. Per les persones adultes també és molt rellevant. O sigui, tothom sap que el colesterol és dolent, no? I a més quan anem a l'analítica i estem pendents del colesterol, o sigui, bueno, doncs cadascú amb el seu. Jo com que vinc de família de colesterol, doncs em preocupa el colesterol, no? El colesterol, i tots són conscients, però és que fer una bona dieta, no tenir colesterol, o si no tenir colesterol, o si fer-ho tot bé, però si després estàs dormint fatal, aquí potser hi ha algun metge que ho podria explicar millor, jo explico una mica així, broxa gorda, O sigui, les persones que es cuiden bé, però no dormen les hores que toquen, no tenen una mala continuïtat del son, etc., doncs tenen els mateixos factors de risc que les persones que ho fan bé. I moltes vegades ens preocupem molt per la dieta i ens preocupem per això, que ho hem de fer, però encara no estem preocupats per les nostres hores de son. I és tan rellevant tenir les hores de son per les qüestions de diabetes, per les qüestions d'excés de pes, etc. És a dir, aquí tenim un canal a recórrer brutal. Cada cop hi ha més preocupació per la qüestió del son. Hem de recuperar el valor del son, perquè és la construcció dels processos creatius, de qualsevol fórmula de productivitat i fins i tot de felicitat, les hores de son són fonamentals. Fixeu-vos que durant els anys 80 es parlava del llupi, no? Allò fins i tot, qui era que va dir, dormires de covardes, no? Dormires de pobres, dormires de dèbiles, no? Tot això, no sé si la Thatcher, tot aquell moguda dels anys 80, no? De que s'ha de consumir a saco, no? Fins i tot les polítiques d'esquerres, Miqui, les polítiques d'esquerres dels anys 90 del temps eren vides, ciutats obertes 24 hores. No. A mi, si volen dir-me conservador, que m'ho diguin amb molta... O sigui, estaré superorgullós que em diguin conservador amb aquest tema, però hem de ser conservadors del temps de descans. És fonamental. Jo de jove feia autèntiques barbaritats.
però això és una etapa, però no podem fer-ho tota la vida, perquè si no tindrem algun ensurt amb malalties cardiovasculars. I després, un altre element molt rellevant. Si no esmorzem a primera hora, que és el que feien els primers sàpiens, doncs aquí també podem tenir un inici de comprar més números per tenir, per exemple, algun cas. Per tant, nosaltres quan hem plantejat la reforma horària ho hem enfocat sobretot des del punt de vista de la salut. Si haguéssim parlat, vaig a dir per primer cop en l'estona que porto parlant, de conciliació des del principi, no ens haguéssim en sortit. Ho hem portat tot al camp de la salut. Perquè tu quan li vas a un polític, ara que no ens senten, quan tu vas a un polític i els hi dius aquesta no és una qüestió de, diguem, d'igualtat, que també, no és una qüestió de corresponsabilitat, que també, si no és una qüestió de salut, no hi ha discussió. Com no va haver discussió amb la qüestió del tabac. No? Per què ens agrada a nosaltres la qüestió del tabac? Home, doncs molt fàcil, perquè la qüestió del tabac és una cadena de valor que suposa pujar el preu, fer una campanya molt forta al tabac mata i fer una llei que prohibeix fumar en determinats llocs com és aquesta sala. Doncs això condiciona la gent i molta gent al final acaba deixant de fumar. Però no pensem en els que han deixat de fumar després d'aquestes mesures que al llarg dels anys, mirem enrere, hi ha hagut una reducció considerable dels consumidors, sinó els que continuen fumant. Els que continuen fumant ja no ho fan al menjador de casa majoritàriament, ho fan al balcó. Hi ha gent que surt a baixa, jo a vegades al·lucinant, vas pel carrer i trobo gent que ha baixat al carrer a fumar, no? I està al portal de casa seva. Doncs, perquè no tenen balcó, pobres. Doncs, no, clar, si no surt al balcó. O perquè no et deixen fumar ni al balcó, no? Aquest senyor que vaig veure la setmana passada és que no tenia balcó, i no el deixaven fumar a la finestra. Doncs, aquesta gent que continua fumant ha canviat els hàbits per ells mateixos i per les persones amb les que conviuen. I per tant, això és el que hem buscat, és a dir, sense obligar-li a ningú, el que s'ha buscat, sense obligar-li a ningú a dir-li a casa seva el que ha de fer, la gent ha canviat d'hàbits, ja no es fuma el cotxe, etc. Doncs amb el tema dels horaris nosaltres estem buscant una cosa semblant. Busquem provocar un canvi d'hàbits entre tots vosaltres, provocar un canvi d'hàbits en les organitzacions en les que participeu, en les que treballeu, i provocar un canvi a nivell social amb els horaris comercials, amb els horaris de l'escola, amb els horaris de la televisió, que permetin recuperar aquestes dues hores que anem tard a tot arreu. Hi ha altres elements molt rellevants vinculats a la salut, i és el que fa referència, per exemple, al desplaçament de la feina. Sabeu quina és? Va, ja ho he dit al revés, ara ja no val la pregunta. Sabeu quina, ho faré igualment. Sabeu quina és la primera causa de mortalitat laboral a la feina? El desplaçament. És a dir, la gent es cau de l'andami, la gent es talla amb una mala màquina, tot això continua passant. Gràcies a les prevencions de riscos, tot això ha anat millorant molt. Però la primera causa de mortalitat laboral a la feina, quan em queda? Quan em queda? 5 minuts? Sí. Vinga. La primera causa de mortalitat laboral a la feina, la primera causa de mortalitat laboral a la feina és el desplaçament. Per què? Perquè com que tenim uns horaris extraordinàriament rígids, tothom ha d'estar a les 9 del matí a la feina. Com que tenim uns horaris partits, tothom ha d'anar a la feina i ha de tornar. Per tant, hem de fer... O sigui, primer, anar i tornar vol dir que tenim més possibilitats de tenir un accident. Si hem d'estar tots a una hora determinada, diu, no, és que mire, és que jo si vinc en tren puc estar a les 8.30, puc entrar a les 8.30? No, vostè a les 9. Llavors dius, bueno, doncs vinc en cotxe i arribo a les 9. A més, com que tenim el transport públic que tenim, doncs molta gent al final agafa el transport privat. Tot això, sobretot els homes, tot això al final el que provoca és un nivell d'accidentalitat molt bèstia, a més del cost econòmic de la sostenibilitat que suposa les cues a les carreteres. Si tinguéssim horaris més flexibles, si tinguéssim, bueno, i després l'altre, el teletreball. El percentatge de teletreball al nostre país és ínfim. La mitjana a Europa és d'un 25%. Els països nòrdics, bueno, tenen la neu i tot allò a l'hivern, del 40%. No? És a dir, nosaltres estem a un 10, un 12, i jo, sincerament, la gent que fa teletreball i que està compten aquestes estadístiques, veig que és més gent precaritzada que no un teletreball real. Per tant, si no haguéssim d'anar cada dia a la feina, si no haguéssim d'anar de tenir un horari extremadament rígid, si no haguéssim de fer horari partit, doncs això provocaria que no haguéssim tants accidents. I aquí tenim un camp a recórrer molt rellevant. Acabo. Hem dit, farem una cosa d'aquí fins al 2025. A nosaltres ens hauria agradat fer un canvi radical amb un 1 de gener o amb un 15 de setembre a l'inici del curs escolar. Tot és molt difícil. Competències, canvi d'hàbits de les persones, cal pedagogia,
la legislació no tenim competències, però a més els horaris és un tema que recau sobretot a la negociació col·lectiva, i dic, va, doncs ens focalitzem en el 2025. Ho podeu llegir a la ponència que teniu escrita. La nostra confiança és que ens en sortirem. Això és un tema que ha arribat per quedar-se. Jo us explico els horaris del Parlament, que és on he pogut fotre una mica de mà. El Parlament, a la primera legislatura, començaven a les 11 del matí, acabaven a les 3, anaven a dinar, tornaven a les 6 i acabaven a les 10 de la nit, les sessions. Ho podeu imaginar, tots senyors, no? El puro, no? O sigui, bueno, una cosa com molt, no? O sigui, molt poques dones, la primera legislatura hi havia 7 dones, per que us feu una idea, no? En aquesta legislatura, on més de la meitat, on gairebé la meitat són dones, amb la Carme Forcadell, amb la presidenta, que ha tomat aquest tema i ha sigut molt, molt radical, ens van dir, bueno, i quins horaris fem? I jo vaig dir, tirant molt, pues de 9 a 1 i de 3 a 6. I els estem aplicant. L'anècdota no és que estiguem aplicant aquests horaris i que aviat ho veurem a l'administració i que millorem els horaris de l'escola, sinó l'anècdota és que a mi ara m'obliguen a dinar a la 1 pels meus horaris, que això em va de conya. Això vol dir que he de sortir esmorzat de casa, perquè si no, si esmorzo a les 11, a la 1 no tinc gana, i a les 8 em moro de gana de sopar amb els meus fills els dies que puc, i això, per tant, és una cadena potent, i per tant, puc anar a dormir una mica millor. Al principi això va ser un desastre, la gent emprenyada, no pot ser, ara tothom es queixa quan fem tot el contrari. Aquesta setmana, que ens han convocat a les 6 de la tarda, doncs, la gent emprenyada perquè ens convocaven a les 6 de la tarda, els mateixos que es queixaven fa un any quan vam posar aquests horaris, no? De tot el contrari. La gestió del canvi de tot això és molt bèstia, però comptem amb tots vosaltres perquè fem aquesta revolució que és la reforma horària. Gràcies.